Coneixeu la història de l'himne del Principat de Catalunya? L'himne del Principat de Catalunya porta de nom Els Segadors i és que deu el seu nom a una revolta popular. Pagesos revoltant-se? Sí, però com comença la revolta? Comença perquè el rei espanyol es va saltar les constitucions catalanes i els pagesos no només no ho van acceptar, sinó que es van aixecar en armes en resposta. Uns cracs, si em permeteu. Som a l'any 1640, enmig d'una guerra entre França i la monarquia espanyola, els dos imperis més importants en aquell moment. Parlem de la Guerra dels 30 anys. En aquest context, el rei espanyol, Felip IV, volia cobrar impostos i reclutar catalans per la guerra. Problema: dins de la monarquia, cada territori tenia les seves lleis que el mateix rei havia jurat respectar. I en el cas de Catalunya, les constitucions catalanes no permetien que el rei utilitzés la població i els seus recursos per una guerra exterior. La llei del príncep Snamque deia que els catalans només estaven obligats a anar a la guerra en cas d'invasió estrangera i a Catalunya. Així doncs, ens trobem en una disputa política entre les Corts de Madrid i les Corts catalanes. Hem d'entendre que pels catalans el poder venia de les constitucions, per tant el rei o príncep havia de complir les lleis del país. En canvi, pels castellans el poder venia del rei en tant que enviat de Déu, i els súbdits havien d'obeir. Això és així perquè la llei catalana ve del dret romà i la castellana del visigot. Això generava una tensió tant política com cultural entre Castella i Catalunya que arriba fins al dia d'avui. Tornant a la Guerra dels 30 anys, les tropes castellanes del duc d'Olivares, privat del rei Felip IV, es van assentar a la zona del Principat de Catalunya per assegurar la frontera amb França. Però com passa sovint, aquest exèrcit, que no estava en el seu territori natal, Castella, i tenia escassetat de recursos, comet abusos i saquejos contra la població catalana local. Això va fer enfadar molt els pagesos, que es van començar a revoltar de manera organitzada en moltes poblacions del país. A més, segons les lleis catalanes, els catalans tenien el dret i deure de posseir armes, o sigui... A Santa Coloma de Farners es va liar molt grossa, ja que els vilatans es van negar a allotjar les tropes del rei, i a través de la xarxa de sometents rurals entre pobles, Santa Coloma va fer sonar les campanes per convocar els pagesos en armes. Com veieu, els catalans sempre han tingut xarxes de cooperació molt potents. Es diu que 4.000 homes armats i organitzats de tota la comarca van respondre a la crida i van expulsar l'exèrcit del rei. Això, òbviament, va fer enfadar molt el virrei, l'enviat del rei a Catalunya, que per fer un càstig exemplar va arrasar la ciutat de Santa Coloma amb l'exèrcit del rei, fet que encara va encendre més la revolta catalana. Com va continuar? Amb la mort del virrei, la república de Pau Claris i la pèrdua de la Catalunya Nord. La revolta es convertia en una revolta popular i de les classes mitjanes catalanes contra els col·laboracionistes de la monarquia, que eren els rics. Irònicament, eren els pagesos segadors els que perseguien a l'exèrcit monàrquic. Els segadors, que no tenien ni himne ni bandera, agafen d'estandard de guerra un Sant Cris amb un vel negre i com a himne una cançó popular eròtica. Tinc un vídeo on ho explico amb detall. El dia del Corpus de 1640, a Barcelona, comença la revolta dels segadors, conegut com a Corpus de Sang, ja que 2.000 pagesos ben armats entraren a la capital catalana amb l'objectiu de fer valer la seva veu i venjar-se dels mals que havia causat l'exèrcit castellà al nord de Catalunya. Sense resistència i amb l'ajuda dels veïns de Barcelona, van alliberar els presos catalans de la revolta i van acabar amb la vida del virrei de Catalunya, considerant-lo un traïdor. Per aquest motiu, la cort castellana prepara un exèrcit per liquidar la revolta. Veient això, però, el president de la Generalitat, Pau Claris, un líder català carismàtic i popular, inicia una revolta política, proclamant la República Catalana sota protecció del rei de França, Lluís XIII, per tal de fer costat a la revolta dels segadors. El Principat de Catalunya, enmig d'una revolta popular i política, es converteix en el camp de batalla de la guerra, entre segadors, l'exèrcit castellà i el francès. Els castellans aconsegueixen prendre Tarragona i avancen cap a Barcelona, però un cop allà hi ha una batalla decisiva a Montjuïc, on l'exèrcit català i francès derrota fulminantment l'exèrcit castellà. Però llavors el president Pau Claris, el polític català més influent del moment, fou assassinat pels castellans. I per si no fos prou, també va morir el rei de França. Això va fer que els francesos acabessin retirant-se de la guerra a canvi que la monarquia espanyola els regalés la coneguda Catalunya Nord en el Tractat dels Pirineus. Des de llavors, Perpinyà pertany a França. Així, la revolta va ser sufocada per la monarquia francesa i hispànica. Tot i això, el mite de la revolta dels segadors ha arribat fins als nostres dies, convertint-se en un símbol de llibertat i poder popular. Les coses podien haver estat molt diferents, però jo crec que aquest esperit dels segadors encara és present entre els catalans d'avui dia. Vosaltres, què en penseu?